Hola seguidores y seguidoras de nuestro canal. Ya tenemos el vídeo del primer encuentro de miniaturas del Club Historics. Han participado 47 entusiastas. Quiero destacar entre los concursantes más lejanos, aunque online no hay distancia, pues nos ha hecho mucha ilusión las fotos recibidas de Tenerife, La Coruña, Salamanca y Sevilla, que junto con los más cercanos al club, disponemos de una edición de 127 instantáneas. Ahora, solo te queda mirar el vídeo y escoger las tres miniaturas que según tu criterio te gustan más. Apúntate o recuerda el número y vota. También, durante el día de hoy o mañana, colgaremos en nuestra página web historics.org todas las fotos, que quizás de esta manera te irá mejor para valorar la foto con más calma. Naturalmente, solo contarán los votos de los participantes del encuentro. Eso sí, no se puede votar a uno mismo. El voto lo puedes mandar siguiendo el procedimiento que nos mandaste las fotos, WhatsApp o mail. Dispones hasta el viernes para mandarnos los números de las tres miniaturas que más te gusten. El sábado, día 18 de abril, publicaremos en nuestras redes sociales los ganadores. Muchas gracias a todos por participar en este primer encuentro de miniaturas. Historics. Hola seguidors i seguidores del nostre canal. Ja tenim el vídeo de la primera trobada de miniatures del Club Històrics. Han participat 47 entusiastes. Vull destacar entre els concursants més llunyans, encara que online no hi ha distància, ja que ens ha fet molta il·lusió les fotos rebudes de Tenerife, La Coruña, Salamanca i Sevilla, que juntament amb els propers al club disposem d'una edició amb 127 instantànies. Ara, només et queda mirar el vídeo i escollir les tres miniatures que segons el teu criteri t'agraden més. Apunta't o recorda't el número i vota. També, durant tot el dia d'avui o demà, penjarem a la nostra pàgina web historics.org totes les fotos, que potser d'aquesta manera t'anirà millor per valorar amb més calma. Naturalment, només comptaran els vots dels participants del concurs. Això sí, no es pot votar a un mateix. El vot ho pots enviar seguint el procediment que ens vas fer arribar a les fotos, WhatsApp o per mail. Disposes fins divendres per enviar-nos els números de les tres miniatures que t'agraden més. I el dissabte 18 d'abril publicarem a les nostres xarxes socials els guanyadors. Moltes gràcies a tots per participar en aquesta primera trobada de miniatures del Club Històrics.